Agafa el raspall, la pasta cap per avall. Posem-n'hi una miqueta i comencem a fregar. Preparat, 2 minuts és el que ens cal. Moviments horitzontals, verticals i en diagonal, incisius, molars i ullals, tots volen ser ben rentats. Per tenir-ho completat no ens oblidem pas dels queixals. No et deixis cap espai o sabem què passarà. Al dentista hauràs d'anar, no saps la mandra que fa, així que ja saps com va. Després de cada menjar, corre, agafa el teu raspall i vine a ballar aquest ball. Davant, darrere, amunt i avall, en vertical i horitzontal. Ja ho tenim tot preparat, ningú ens podrà parar. Frega, que frega, se'n va la brutícia. Frega, que frega, ho deixarem ben net. Frega, que frega, se'n va la brutícia. Frega, que frega, ho deixarem ben net. Frega, que frega. Frega, que frega, ho deixarem ben net.